El paratge natural de Poblet també va perdre visitants l'any passat. L'espai va rebre 100.000 turistes, en són 6.500 menys que el 2019. A més, el de Poblet es converteix en un dels espais naturals de Catalunya que rep menys gent. El descens s'atribueix a la caiguda del turisme i a les diverses restriccions de mobilitat que hi va haver a Catalunya per la pandèmia.